Hola, què tal? Benvinguts a un nou molt personal. La música és una de les passions del nostre convidat d'avui. De fet, una passió que ha convertit en la seva trajectòria professional. El piano l'acompanya des de ben petit i com d'altres músics de casa nostra i artistes de casa nostra ha hagut també d'anar-se'n a l'estranger per donar, per buscar aquell suport que la seva carrera professional necessita. Avui en aquest programa hem convidat el Xavier Ricarte, ell és pianista, li donem la benvinguda. Xavier, gràcies per ser avui aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Xavier, repassarem la trajectòria. El Xavier són molt joves, són aquests joves artistes que tenim a casa nostra, en aquest cas pianista. El piano l'acompanya des de ben petit, però volem saber com era el Xavier de petit. No sé si el Xavier era molt bon estudiant. Fas cara de bon nen, Xavier. No sé si l'era, això hauríem, potser hauríem de demanar a casa, Exacte. eh? però com era el Xavier de Petit? El Xavier de Petit era un caòtic, <laughs> completament del d'ara. Ara, Ara sóc molt organitzat i m'agrada tenir totes les meves coses a punt, controlades, però de petit era bueno, el, el cul del Jaumet, que en diuen. I, i era mal estudiant, realment era molt mal estudiant perquè no estudiava mai i a l'escola em costava perquè sempre estava molt dispers i, i bueno, al conservatori el que em passava una mica era que m'agradava tocar el piano però estudiar no estudiava. I el tenir facilitats, doncs això tampoc no ajudava, perquè clar, amb un parell de vegades que hagués tocat les peces que em demanaven, doncs jo, jo ja estava. I llavors, doncs, una mica aquesta constància no la vaig tenir. I al, al llarg dels anys sí que ha anat canviant tot això. I ara, almenys, sóc aplicat. Xavier, i la música? Quan entra la, la música? Quan a casa decideixen? O, quan tu, o entre tots decidiu que has d'anar al conservatori? No sé si hi ha sou família de tradició musical, Xavier. Bueno, a casa ja hi havia música, perquè la meva iaia i la seva cosina, la Margarita Lías, doncs, elles dues cantaven. De fet, ara aquest any s'està celebrant el sí. centenari de la Margarita, que és la cosina de la meva àvia i totes dues doncs, cantaven allà al poble, Sant Julià de Cerdanyola, i després doncs, a casa l'àvia i el l'avi, doncs, jo recordo, sempre ho explico això, que el meu avi, quan jo era petit, posava sinfonies de Beethoven, de Mahler, al menjador de casa, a tot drap, i a mi allò m'encantava. I després qui em va introduir en el piano, perquè ja hi havia un piano a casa, un piano de paret, era la meva tieta, que la meva tieta va fer uns cursos de piano al conservatori. I una mica doncs, tot, tota aquesta banda doncs, va fer que jo m'anés apropant més a, a la música i al piano. Que llavors la primera persona que t'ha ensenyat a tocar el piano és la teva tieta. Sí. Si anem per ordre, llavors, primer fas això, llavors vas al conservatori, com, com funciona? Exacte. Sí? sí, de fet, um, clar, jo tenia cinc anys quan vaig començar a tocar el piano. Ja tocava unes deu peces infantils, però les tocava de memòria i, clar, tot això m'ho havia ensenyat la, la meva tieta. Però després, clar, van veure que, bueno, que jo podia com accedir i en aquella època a casa de la meva mare teníem uns veïns que bueno, eren músics. Un era el, el Pep López de Piano Concert i la Pilar Pla, que és professora al conservatori. I una mica doncs, tota aquesta inquietud va fer que jo anés a fer una, una prova al conservatori. I als sis anys vaig entrar al conservatori amb el Carles Julià, Uh -huh. que el Carles Julià bueno, ja estava una mica acostumat a portar nens amb facilitats, com per exemple el Lluís Graner o la Laia Mar Ramon, que la Laia Mar Ramon és, és d'aquí, i, i ella va estudiar amb el Carles Julià. Uh -huh. Clar, quan diu facilitat vol dir, què vol dir, Xavier? Facilitat en què? En, en, clar, llegir partitures, per exemple, no? Perquè, clar, per molt que... Mm. No? Deies, no, no m'agrada estudiar, eh? No m'agradava estudiar, però, clar, llegir partitures, per exemple... Els solfets, no? Els Per, solfets, jo, per sí. mi allò és quasi bé un enigma, eh? Sí, mira, en aquests en aquests aspectes a mi això em costava, com tots els nens. Tot el que és una lectura d'un idioma nou, això sempre costa. Però a mi el que m'era realment fàcil era un tema de memorització. Val, jo memoritzava ràpid les les peces i ho feia de forma intuitiva, eh després també a l'hora d'interpretar-ho doncs, tenia com facilitat a l'hora d'anar a les notes. És a dir, els, els, la connexió neuronal entre el que vols tocar i el dit, doncs això era un, un eren estímuls ràpids. I clar, com que jo era molt mogut, doncs... Això el dec tenir trofiat. Em sorprèn, eh?, que pugueu tenir... No, no, que està, que està molt bé. Sí, i clar, tot el tema de la lectura ve després, perquè això ja, ja t'ho ensenyen. I una mica les facilitats o Sí, a vegades parlen del talent, però a mi no m'agrada massa parlar del talent, perquè talent és una mica com la, la, la connexió entre l'esforç, el treball, i llavors també totes aquestes facilitats que es van desenvolupant al llarg del, del, del temps. Tu entres al conservatori, normalment els nens quan entren no, no, no diuen vull fer piano, és a dir, proves diferents instruments, però Exacte. suposo que tu ja tenies clar... Ja ho tenia el que... clar, sí sí, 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 i de fet... Um, clar, el tenir el piano a casa també era més fàcil. No hi havia un, com un, un tret que posés una dificultat allà. I, i clar, jo ja ho tenia com molt, molt per mà, això del piano. Clar, vas creixent. Llavors el piano et va acompanyant al llarg, mm. al llarg dels anys. És a dir, la carrera musical és llarga, eh? Vull dir que són uns quants anys, tu no la deixes... No, en cap moment no ho deixes, eh? En cap moment no és a dir, No era allò dius, mira, un extraescolar que la gent, mm. no? Molta gent va al conservatori, fa, fa música com a extraescolar, però en aquest cas tu no, no et vas plantejar mai deixar-ho, eh? Sí. sí, això sí. Això però, crec que és una cosa que a tots els músics eh, els, els passa, perquè és una cosa dur. I també, clar, estàs constantment treballant amb tu mateix, eh, t'afrontes amb les teves pròpies dificultats. És com posar-se davant d'un mirall i haver d'afrontar doncs, totes les teves mancances. Um, després també hi ha èpoques molt complicades a la vida. I clar, això vulguis o no, doncs, uh, si en el piano les coses no et surten com tu vols, això també representa una frustració. I sí, jo crec que hi ha molts músics que moltes vegades s'han plantejat deixar-ho, perquè és molt complicat. I no només a nivell personal, sinó també a nivell laboral. Perquè les sortides són poques, almenys aquí. Ara en parlarem, I... també, d'això, Xavier. Sí. Clar, 5 anys, deies, eh? Als 5 anys el Xavier comença el piano. Perquè ara jo crec que ara la gent se sorprendrà. A quina edat puges de dalt a dalt de l'escenari? És a dir, que... perquè ets petitó, la sí, primera vegada doctor. que puges a, sí. a tocar a dalt d'un escenari. Doncs tenia 9 anys. 8-9 anys. Sí. I va ser en un concurs. En un concurs de joventuts musicals a Torrevella de Montgrí. I, clar... A anys, tip, i com hi vas a parar, amb aquest concurs? El Carles ens motivava no, molt... No, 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 sí, no el sí, el meu primer professor ens motivava molt a anar als concursos, perquè deia que era una manera molt, molt interessant i molt estimulant pels estudiants perquè bueno, no deixa de ser un, un moment de dir, espera't, que, que això, això va en sèrio. I, i clar, a partir d'això, doncs, um, t'havies de preparar un programa en específic i havies d'entrar en el concurs aquest. I clar, hi havia estudiants de tot arreu. Jo fins i tot ara fa, fa poc he coincidit amb, amb gent que vaig coincidint en aquest concurs um, i clar, fa gràcia veure com, com tot ha evolucionat. I... No guanyets. I nou sí, no, no guanyets. Sí. Clar, tens el, record, tens el record? És a dir, te'n te recordes? Perquè alguna... a vegades, eh, clar, aquesta aquestes edats és complicat tenir records. Sí, el, alguna cosa me'n recordo, sí, però no, no, no molt clarament. Sí, també jo, jo penso que en aquesta edat també juga molt el tema de la inconsciència. Perquè, clar... Però potser no, tens por, no saps el clar, que representa, sí. no? Sí, i llavors aquesta naturalitat, en certa manera, el que fa és ajudar-te a poder afrontar una cosa que, bueno, en certa manera és important, però clar, en aquell moment no li dones la importància que, que pot tenir. Clar, estem parlant dels nou anys, és a dir, tu continues, evidentment, vas, vas estudiant, i hi ha algun moment que dius, mm, no, no, jo tinc molt clar que la meva trajectòria professional anirà llegada a la música i anirà llegada al, al, al piano. Quan, quan, quan ho veus claríssim que, que serà la teva trajectòria mm. professional? Jo crec que més tard, bastant més tard, als 16 anys, jo crec. Sí, perquè fins aquell moment m'anava bé, ho disfrutava, però no ho tenia molt clar, no tenia clar si, si allò ho voldria fer durant tota la vida. O si allò, allò em podria donar de menjar, o bé si totes aquelles frustracions eh, no portarien en un moment de dir mira, fins aquí. I jo crec que en els 16 anys va ser el moment on, on, on tot això va canviar i després, en certa manera, als 18 anys va com reconfirmar-ho tot. Perquè, clar, en els 18 anys és quan has d'anar a triar la carrera. Uh -huh. I en aquest moment, doncs, aquí a Catalunya tenim dos centres, el Conservatori del Liceu i l'ESMUC. I, clar, era el moment de decidir aviam, a quin lloc anava. I jo ja estava fent classes al Liceu amb un professor amb el Stanislav Pochekin, un senyor rus, i, i ell em va dir, escolta'm, aquí hi ha unes beques que et paguen la carrera, llavors seria interessant que t'hi presentessis. I clar, a partir d'això, jo vaig presentar-me en aquestes beques i em van becar, és a dir, vaig poder fer tota la carrera, els quatre anys de carrera, amb, amb la beca. Llavors, clar, en aquesta beca es miren molt bé el teu currículum, eh, has de fer un seguit de proves per tal de poder accedir, i s'hi presenta molta gent. Llavors, clar, a partir d'això, doncs, l'haver obtingut aquesta beca i l'haver passat totes aquestes fases, en aquell moment va ser, sí, això realment és el que has de fer. On decideixes estudiar? A quin dels dos centres vas estudiar? Al Conservatori del Liceu. Al Conservatori del Liceu. Sí, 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 sí. I llavors, clar, vaig estar un any més amb aquest senyor, amb el Pochequin, i després vaig canviar i vaig anar amb l'Alba la, Ventura, com els busques, aquests professors? És a dir, no sé si quan tu dius, mira, doncs, uh, vull anar amb aquest professor, si és fàcil, uh, si no és fàcil accedir-hi, si agafen a tothom, només agafen a qui veuen que té, uh, anava a dir talent, però bon que, sé que no és la paraula que t'agrada, que veu que té possibilitat, Xavier, com va? Perquè, clar, a més estàs parlant d'un senyor, per exemple, no? Sí, exacte. Uh, que té bueno, molt de renom. Mm, en certa manera es fa una mica de, de, de recerca en tot aquest àmbit una mica, per exemple, els estudiants que volen anar a doctorat, el que fan és guiar-se una mica pels treballs, pels estudiants que han tingut, doncs una mica el que fem és això, mirar una mica la trajectòria, si té estudiants que hagin destacat en el món, i a partir d'això també hi ha el tema de les recomanacions. Clar, jo quan vaig acabar aquí estava ja estava estudiant amb un professor d'allà, però perquè la professora d'aquí em va recomanar que anés amb aquest senyor. Llavors, clar, una mica el cercle s'alimenta a través de totes aquestes coses. La trajectòria, eh, també si, és, si ha tingut carrera a nivell pianístic, um i bueno, una, mica és, una mica és això, el procés per poder escollir el professor. Que deia, es dona la beca, fas els 4 anys al mm. Liceu, la carrera uh, eh, becat, llavors aquesta, aquestes beques s'han d'anar renovant cada any, és a dir, te la donen ja per tota la carrera, com funciona? Actualment la Fundació Ferrer Salat dona beques per als 4 anys, de forma com un pack. És a dir, et presentes, te la, te la donen. Però en la meva època no anava així. Llavors, clar, el que feies era fer la prova per la primera beca, que era la beca Joves Promeses, que era pel primer curs i el segon curs. I després hi havia les beques d'excel·lència, que és la que vaig obtenir per tercer i per quart. Però, clar, aquestes les vaig haver de renovar, perquè, bueno, va haver el cas de bastants participants i bastants estudiants que van tenir beca primer i segon però tercer i quart no la van tenir. Llavors, clar, això vol dir mantenir aquest ritme de treball, mantenir el, la qualitat. Uh -huh. Clar, estem parlant de clar, 18, no? Uh -huh. de, de 18 en amunt. Abans, abans no? parlàvem de... No, potser de deia no? que el de petit era una mica caòtic, no? Sí. que, això ha, això ha anat, que ho ha anat millorant. Però clar, 18 anys, 16, posem-hi abans també, quan ja, quan ja tocaves, que anaves fent 18, Uh, totes les carreres volen esforç, eh? és a dir, qui es pensi que, que estudiar una carrera és fàcil, no, però clar, la música, com també abans, abans, d'entrar parlàvem també d'esport, de, de vol dir molta constància, molta, molta disciplina, vol dir que potser els teus amics, o els teus companys uh, poden fer d'altres coses que tu, que tu no fas. Això t'ha costat, Xavier, de dir... Sí, això m'ha costat, perquè més amb el grup d'amics estem molt units entre nosaltres. I, clar, haver de deixar de fer coses amb ells perquè una, la feina t'ho demana és difícil. És difícil perquè, bueno, com comentava abans, clar, moltes vegades les coses no surten com volem. I estem allà hores practicant, repetint, tornem-hi, tornem-hi, i això durant un període. I clar, quan els resultats no són els que esperes, clar, això, en certa manera, és, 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 és complicat perquè podries estar amb els teus amics passant-ho bé, eh, estan estant en un, en un lloc prenent un cafè, anant al cinema... Clar, la, la balança a vegades no compensa. Però, però després, clar, quan els resultats comencen a sortir, hi han concerts, eh, guanyes concursos, clar, tot això, doncs, llavors sí que tot plegat s'equilibra. I, I clar, moltes vegades um, nosaltres estem sols amb això. Els esportistes moltes vegades tenen sort perquè tenen el seu ofici, tenen el seu psicòleg, tenen el seu equip que està allà amb ells i els ajuda i vinga, entrenar, vinga, entrenar. Però clar, els músics estem sols, almenys en, els, en el cas dels pianistes estem sols. I clar, qui ha d'anar i dir, va, ara toca estudiar, ets tu mateix. Quan estàs allà ficat i no et surt, Clar, qui ha de fer la gestió a nivell mental ets tu mateix. I també amb el tema dels dolors. Moltes vegades hi han dolors d'esquena, dolors de lumbars, dolors... ara em fa mal aquí, ara em fa mal allà. Clar, tot això ho has d'anar gestionant mica en mica i no, no és gens fàcil. I veus, jo no m'ho imaginava, això. Clar, evidentment vol dir hores asseguts, aquí eres petitonet, eh? Aquí ets sí, ets aquí era petit. Això és a Madrid. Sí, és en un concurs que vaig guanyar, l'Intercentros Melómano, i, I aquí era petitó, o sí, no sé si hauria tenir 17 anys o 16 anys. <laughs> Sí, sí. jovenet, jovenet, clar la postura, nosaltres ens queixem els que estem hores assentats davant, no?, en els ordinadors, a les taules i que no ens veuen gaire, que ens va mal tot però clar, en la vostra és, és el mateix sí, i mala... clar... no sé si teniu una postura, ja allò de dir evitar les males postures, i sí, també teniu males postures sí, sí tenim sí males teniu postures teniu... això és mala postura, <laughs> això, és mala postura. <laughs> això és mala postura, les cames creuades també és mala postura, després també hi ha, ja, clar, no només el tema de l'esquena sinó també el tema dels braços Clar, els braços també són importants, perquè el, la postura de la mà també és molt important. Perquè, clar, eh, si passem una mitjana de 6 hores al dia tocant i la postura de la mà no és correcta, eh, això, tot, tot, tot el que és l'estructura anatòmica dels braços, es ressenteix molt. Sí. Mira, aquí anava en representació de Catalunya, perquè ja vaig fer una primera fase, eh, que érem bastants participants, I, i aquí, doncs, això, era un concurs a nivell estatal, i aquí anava en representació de Catalunya. I... Clar, clar concursos, concursos i premis, perquè n'hi ha un munt, eh? Primer premi en el concurs BBVA a Talín Individual, el premi Pianissimo, el primer el premi en el concurs és a Calvenis, el premi Intercentros Melomano, que, que... Que, és aquest. Com es van posant aquests premis? Perquè, clar, que eres jovenet, que sí. anar guanyant, anar guanyant. Mm. Eh? El Al cap també l'has de tenir força seret, Xavier. Sí, Saps? perquè... S'ha de treballar, això? Sí, s'ha de treballar s'ha de treballar perquè, clar, quan estàs aquí has d'estar molt ben concentrat en el que fas. Perquè hi ha dimonis que ronden per allà i diuen ai, si t'equivoques aquí, ai, què passa, si no sé què... I bé, això són els, els premis que, gràcies al treball, doncs he anat posant a la butxaca. Però també n'hi ha molts que no surten aquí que no els he pogut guanyar. Per exemple, hi ha aquest concurs famós a Barcelona que ve gent de tot el món, que és el concurs Maria Canals. Uh -huh. uh, aquest any és la segona edició que m'hi presento. L'any passat era l'únic català que m'hi vaig presentar, perquè, bueno, hi ha una selecció que s'hi presenten 270 persones i ens van agafar 60 i pocs. I dintre d'aquests 60 pocs... Aquí hi ha una selecció, és a dir, sí. tu no t'hi pots presentar així a la Babalà, fan seleccions. És a dir, primer hi ha una eliminatòria, val? No llavors, una per passeneta. accedir... Sí, és a dir, és, és un procés molt llarg. Per això m'agrada explicar-ho perquè és, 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 és realment dur i crec que a vegades la gent no n'és molt conscient de tot això. Però, clar, hi ha una primera selecció, que és l'eliminatòria, on tu no pots accedir. És a dir, tu no pots enviar un vídeo tocant el piano i t'agafen tu ja has de tenir un currículum com a tal amb un seguit de premis. Val? Si compleixes ja aquest requisit, llavors pots enviar el vídeo. Uh, L'any passat van enviar el vídeo 272 participants de tot el món. Val? De tot el món. Uh, a partir d'això hi ha un jurat que fa una selecció. Dins d'aquesta selecció uh, van agafar 68 participants. Uh, la, la passada edició era l'únic català i llavors, clar, hi ha una primera ronda, una segona ronda, una tercera i una final. Llavors, clar, en aquest total de quatre rondes hi ha un total de tres hores de repertori. Llavors, clar, aquest concurs, per exemple, no, no he arribat mai a la semifinal o no he arribat mai a la final, perquè és un concurs molt complicat, molt complicat. I d'aquests n'hi han molts més, n'hi ha molts més. I, clar, això també crec que s'ha d'explicar, que està està molt bé guanyar premis, però també està molt bé no guanyar-los, perquè darrere d'aquest no premi doncs, uh, hi ha molt d'esforç i hi ha molt de treball. Acabes el, la carrera als quatre anys a Barcelona, en aquest cas al Liceu. Què fas quan acabes? Bé, jo vaig acabar amb pandèmia. Uh -huh. Llavors, clar, tenia uns... déu nhi també. Sí. Mala sort. Mala sort, mala sort. Jo tenia uns plans mm, pensats tenia, havia d'anar a Basel amb un professor, amb eh, un professor espanyol que té molt de renom, i, i, per problemes familiars eh, ens va dir que no ens agafava, que no va agafar cap estudiant. Llavors, clar, jo em vaig haver de quedar aquí i em vaig haver d'espavilar. Eh, per sort estava fent classes amb una acadèmia important a Barcelona, que és l'Acadèmia Marshall, que és la, bueno, va ser l'escola de l'Alicia de la Rocha, i allà vaig, doncs, vaig estar fent classes, perquè ja feia classes abans, i vaig continuar preparant-me, continuant estudiant, i a partir d'això vaig anar parlant amb diferents professors. I llavors el que vaig anar fent és fer classes amb diferents professors. Vaig estar fent classes amb un professor de Zúric, després eh, vaig intentar fer classes amb una professora de Viena, però no va ser possible, i quan tot això va anar com estabilitzant-se una mica més... Eh, vaig poder anar a Hamburg i poder fer classes amb un professor amb qui estic fent classes actualment. I també durant els estius feia classes amb un professor d'Estats Units, amb el Vladimir Viardo, i ell en certa manera doncs, em proporcionava una mica de regularitat dins de tot aquests temps una mica difosos, i un... eren temps estranys perquè, clar, estàvem estudiant a casa però sense saber quan podríem tocar en públic. I clar, això era una mica estrany. Continues a Alemanya. Sí. Estàs a Hamburg. Estic a Hamburg. Uh, estudiant, mm. vas, vens, com, com va això? Vaig i vinc, sí, perquè per sort vaig tenir feina aquí, tinc concerts, tinc acompanyaments, com per exemple aquí, això és un concert que vam fer amb la, la Cèlia Roca, i clar, tota aquesta feina, doncs vulguis o no, eh, em fa tornar cap aquí, també hi ha el, un, un llaç familiar uh -huh. de voler tornar aquí i estar amb la família. Um, però per sort m'ho puc anar combinant. L'any que va serà una mica més complicat, però penso que tot, tot és organitzar-se bé i, i es podrà fer. A sí, hi sí. ja estàs becat. Sí. És a dir, aquí que estàs becat, Xavier, no existeixen? És a dir... Uh, no hi ha aquestes beques doncs, per aquests, no? per aquests mm. joves artistes, en aquest cas, tu que ets, que ets pianista, existeix això o existeix molt millor a fora? Perquè quan parlem amb gent um, com vosaltres, no? que es dedica al món de la música, molta gent ha fet això, ha marxat a fora, molts han tornat, alguns estan, han quedat a fora, mm. però existeix més ajuts pels joves a fora a Europa que no pas aquí? Sí, hi ha molta més oportunitat a fora clar, aquí la inversió en cultura és, és molt minoritària. Um, sí que hi ha llocs on ho intenten, uh, doncs intenten lluitar perquè no sigui així, perquè sigui molt més equitatiu, però costa, costa molt. I es destinen molt més diners a altres, a altres, doncs a altres modalitats. I clar, això, vulguis o no, afecta a, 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 molts músics. I no només músics, artistes també. Jo crec que ballarins, pintors també els afecta molt. I, clar, això el que ens fa és, doncs, ens obliga a anar fora. I a fora hi ha molta més oportunitat. Uh -huh. Què tal es viu a Alemanya? Es viu bé. Es viu bé. Tot i que aquí hi ha moltes coses que a vegades no valorem. Com, per exemple, el, el clima o fins i tot el menjar. El menjar. Sí, sí, sí. sí. I es troba a faltar. Però s'està bé. Quant temps hi has d'estar? Quant temps portes? Porto un any... Um anant i venint uh, i en principi estaré dos anys més i potser hi hauran més oportunitats i llavors doncs possiblement m'hi quedi més temps però tot s'anirà veient sí, perquè a vegades tens una idea al cap uh, però bueno, si surten més oportunitats doncs segurament em quedi allà sí. sí. L'alemany bé o com va això? L'alemany complicat. L'alemany jo, jo m'ho imagino, no sé si també tens facilitat. No, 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 no tinc facilitat. Vaig estar estudiant una temporada aquí a Manresa, a l'escola Madison. Sí. Uh, però clar, després ho vaig haver de deixar per, per haver d'anar anar, anar i venint. I jo crec que estan allà he anat aprenent, però tot i així encara queda, encara queda. Clar, per exemple, allà, quantes hores, allò que deies, no? Una persona pot estar amb una jornada laboral, 8 hores allà sí. treballant, quantes sí. hores estàs, per exemple, tu un dia al piano? Pot estar això, 6-7 hores? Sí. sí, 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 sí. Llavors, clar, aquestes hores les has de fraccionar durant el dia, perquè seguides no, no és recomanable. És com si un corredor uh, olímpic li dius que corri durant 4 hores seguides. Segur que els de fons t'ho podran fer, però els que són... Uh, doncs en d'altres modalitats hauran de fer eh, uh, els, els entrenaments repartits. Llavors nosaltres també ho hem de fer això, perquè clar, vulguis o no, hi ha moltes parts del cos que estem estimulant. I llavors la part més important és el cap, estar ben concentrat en allò que estàs fent, perquè no, no pots baixar la guàrdia, no pots baixar la guàrdia. I llavors si et desconcentres millor deixar-ho i ho, veiem en un altre moment. La sortida, Va, cap... Ja, vegades que fem tot i ara no em surt, marxar Exacte. i tornar, eh? Sí, sí, sí. sí, sí, sí. Déu-n'hi-do, són moltes hores. Clar, deies que Déu, no vas venint perquè tens, uh, tens concerts. Com funciona aquest món? Qui, qui et busca els concerts? Uh, com funciona? No sé si hi ha agències, si hi ha mànagers, això, això ho desconec, Xavier. Doncs com, sí, com hi ha una part que és això, que són les agències i els mànagers, que ells s'encarreguen de contactar amb, doncs, amb diferents associacions, amb diferents teatres, um, i clar, ells ja fan en certa manera tota aquesta feina complicada. Després també hi ha una, una part que és la que havíem parlat abans, que és el tema dels concursos. Clar, el que fa els concursos és proporcionar-te uh, mèrits, proporcionar-te, doncs, uh, en certa manera, una trajectòria i que la gent et conegui. I després, uh, també hi ha el treball del propi músic. Moltes vegades tu mateix has de contactar amb, amb aquests llocs. Per... Has per... de ser comercial, també. Sí. T'has de sí. vendre. Sí. I això hi ha persones que els costa. A mi em costa molt vendre'm, perquè bueno, no penso que jo m'hagi de vendre. És a dir, jo no em veig com un producte. Uh, perquè el, jo el que estic fent en el meu cas és agafar obres uh, del llarg de la història de la música i portar-les al públic i clar dins d'aquesta d'aquesta escena o dins d'aquest concert jo intento que la gent empatitzi amb totes aquestes, amb aquesta música, perquè, bueno, hi ha històries dins d'aquesta música que, en certa manera, es, es poden portar als nostres temps. Clar, per exemple, si hi ha una peça que parla d'un desamor, doncs això, això avui en dia continua passant. Llavors, això el que fa és moure els sentiments. I, i clar, vendre això eh, a mi em costa, a mi em costa. Però és una que hem de fer, perquè si no, no mengem. <laughs> Ens queden molts pocs minutets. L'estiu es presenta bé pel que fa a concerts. No sé si ara, doncs, amb aquestes efervescències, tenim molts festivals de, de música, a l'estiu afloren molt. Uh, es presenta bé l'estiu, sí? Sí, sí, es presenta bé, sí, diferents concerts. També en un concert en homenatge a l'Elisa de Rocha, que del... igual que la... celebra el centenari de la Margarita Lies, també celebra el centenari del del naixement de l'Alice de la Rocha i m'han demanat de fer uns concerts per, per aquest homenatge i llavors també estaré de professor en alguns cursos a, a, a Mollà a, per joventuts musicals així que bé, no, no pararé gaire. Ja està, Betxe. Sí. Escolta, Xavier, moltes gràcies. A molta vosaltres. Molta sort, continua treballant i fins la propera. La propera, gràcies. I nosaltres que la setmana vinent tornem amb un nou molt personal. Adéu-siau.